Esports de Granollers va acollir el Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística Femenina i Masculina, on van participar un total de 337 gimnastes de clubs d'arreu de Catalunya. La valoració molt positiva, feia anys que no tornàvem a fer el Campionat de Catalunya tot conjuntament artística masculina i femenina, és una experiència, penso, a continuar-la fent d'aquesta manera, doncs perquè coacciona les dues modalitats i, a més, bueno, fa que tinguem un dia de festa gimnàstica bastant important, no? A la categoria absoluta femenina es va proclamar campiona de Catalunya la gimnasta garenca Marta Sánchez, del Terrassa, seguida al podi per les gimnastes Marimar Pérez i Ana Palacios. Les tres gimnastes entrenen al CAR de Sant Cugat sota el programa de tecnificació de la Federació Catalana de Gimnàstica. Bueno, doncs avui a mi personalment m'ha anat bastant bé, a pesar d'una caiguda que he tingut, però l'altre bastant bé. A la màxima categoria artística masculina, l'or va ser pel gimnasta de Ripollet, Rubén López, la plata pel gimnasta Javier Hinojosa i el bronze pel gironí Jeroni Casases. Bueno, crec que ha sigut una iniciativa molt bona per part de la Federació Catalana de Gimnàstica de fer el Campionat de Catalunya aquest any juntant les dues modalitats, la masculina i la femenina. Jo crec que això atrau a molta més gent a vindre a veure el campionat i dona molt més ambient a la competició, perquè hi ha contínuament gimnastes passant per tots els aparells. Jo crec que ha sigut una competició molt bona personalment. Porto dues setmanes entrenant bastant fort i, bueno, dintre d'un mes tenim el Campionat d'Espanya i aquest és el primer pas pel Mundial que tenim a l'octubre al Canadà, que espero estar allà amb la resta de companys de la selecció espanyola de gimnàstica. El campionat va demostrar que la gimnàstica artística catalana està en un gran moment i tocarà demostrar-ho al proper Campionat d'Espanya.